La Plana sona. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al primer programa del podcast La Plana Sona, la ràdio de l'Institut. Em presento, soc l'Ariadna Martínez, alumna de batxillerat d'aquí a l'Institut, i al llarg d'aquests dies us portaré 4 programes tan especials com aquest. Avui estic molt ben acompanyada pels alumnes de la Lliga de Debats, l'Abril, en Sohar, l'Arnau i els nostres professors, en Nil i la Mònica, que l'objectiu bàsicament d'aquesta tertúlia és que conegueu el projecte, com funciona, qui pot participar, què n'hem extret tot plegat, i bueno, si us sembla, doncs comencem. Yo vull anar a la platja amb tu i fer l'amor després dinar amb plats bruts. Tardeo de mojito, teteo malbenito, són bones vibes tot el que faig amb tu, perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu. Abans de començar, cal saber que la Lliga de Debats, corregiu-me si m'equivoco, és una competició d'oratòria on hi poden participar joves d'entre 15 i 18 anys i diversos equips d'estudiants de diferents centres docents debaten sobre un tema polèmic i d'actualitat. Ara, perquè sigui una mica més dinàmic, nois, us aniré fent preguntes i doncs m'agradaria que les contestéssiu amb la màxima sinceritat possible. A veure, per començar, quin era el tema d'aquest any? Que contesti qui vulgui. Era l'intel·ligència artificial, no? El tema. Sí, prou polèmic ara mateix. Sí. Exacte. Sí. Doncs això, jo m'agradaria parlar de si creieu que és un tema adequat, amb arguments fàcils d'extreure, perquè moltes vegades doncs, ens donen temes que costa no trobar els arguments, s'ha de rascar una mica més, però jo crec que amb aquest tema va ser bastant fàcil trobar la informació, no? Sí, perquè és molt d'actualitat. Se'n parlava molt quan vam començar a fer. Ens toca molt de prop, sobretot en aquesta generació d'avui en dia, això, I també és un tema això, que s'està escrivint molt i s'està escrivint molt ara mateix, no? I que contínuament surten notícies relacionades amb el tema. I no sé, que va donar bastant joc entre nosaltres. Perquè genera moltíssima controvèrsia i perquè també genera por, no? Llavors, jo penso que era més fàcil defensar en contra que a favor, penso. Clar, que això no ho he explicat, però a la Lliga de Debats nosaltres ens preparem 2 argumentacions, una que va a favor i una que va en contra. I allà doncs també es fa una mica un sorteig i primer, jo què sé, comences amb un i després comences amb l'altre. Clar, parlant d'això, què us sembla? Vosaltres preferiríeu preparar-vos només a favor o en contra o us sembla bé preparar-vos els dos? Jo crec que ja està bé preparar-se els dos, així t'esperes una mica el que dirien els altres companys també, i que així sabem també una mica dels arguments a favor i també una mica dels arguments en contra. Exacte. Ara sí que fareu preguntes una mica més particulars. Per exemple, Nil, tu que ens has estat guiant al llarg del procés, que has estat el nostre professor, explica'ns una mica com prepares els teus alumnes, què els hi fas preparar, i tu, Mònica, també. No, anava a dir que no ha estat el professor, ha estat el capità. Segons la normativa de Lliga de Debats, no? Era el capità. És veritat. No, a veure, entomar el projecte de la Lliga de Debats a la Plana és un repte, però també és molt divertit i tu passes superbé. Normalment el que agafem és això, al principi, a través de la matèria de problemàtiques socials que fem a primer d'ESO, però també si hi ha algun alumne interessat d'altres. També, al final és buscar alumnes que estiguin interessats en això, no? En expressar-se oralment, debatre, i això, doncs, ja us recordeu, practicàvem la metodologia en la mateixa matèria amb altres debats i llavors a través de persones voluntàries doncs vam començar a quedar una mica a les tardes i preparàvem això, no? Primer què vam fer? Vam mirar un reportatge, vam fer una pluja d'idees, les vam classificar a favor i en contra i a partir d'aquí ja va ser tot feina vostra i us anava acompanyant de desenvolupar el vostre argumentari, assajar-lo, van ser hores però ens vam passar molt bé. Sí. Va estar bé. I jo crec que tots tenim aquesta pregunta, que feia com faltant 2 setmanes o així perquè fos, diguéssim, el dia de la Lliga i vas decidir portar-nos a Plaça Catalunya a practicar les nostres argumentacions, que al principi no ho vam entendre. No, perquè anàvem a veure un museu. Exacte, anàvem a veure un museu i després ens vas dir, he de fer aquí els vostres arguments.
Va ser una cosa una mica improvisada, perquè vam anar a una exposició que feien al CCCB sobre la intel·ligència artificial, que ens anava molt bé, però uns dies abans vaig pensar, ara aquí et queda 1 hora i mitja entre que arribareu a Barcelona i que hem d'anar a l'exposició, que no sé què farem. I no sé, vaig pensar fer un Speaker's Corner, que és allò que es fa a Londres, bueno, que la gent es posa sobre un tamboret i comencen a... I és una cosa molt interessant i que dona explica molt la cultura democràtica que hi ha en una societat o no. I llavors vaig pensar, per què no? I vam començar a provar el tren. Sí, el metro. És veritat. El tren que vaig començar a parlar, doncs... I és una mica una pràctica, crec que va bé, per tu posar-te davant d'un context que no és el teu espai de confort, diguéssim. I, a veure, tampoc és que s'acostés moltíssima gent. No ens feien gaire cas, El tren sí que vas crear una mica de debat. És veritat. Clar, el tren, la gent està més pendent del que dius i tal. Però és una pràctica que podem apuntar-nos per anar a mercat a Vic o així, no sé. Exacte, això que deies tu, per perdre els nervis, perquè moltes vegades ho fem tantes vegades entre nosaltres, però clar, quan et posen en un públic diferent, és com, bueno, a mi almenys em generava més angoixa que fer-ho jo sola. A veure, igual creeu una nova tradició i aquí el Mercat de Vic també té el seu Speaker's Corner. Doncs mira, realment estaria molt bé. Mònica, tu també tenia apuntat professora, però has dit capitana de la Lliga de Debats, i de fet vau arribar molt lluny quan ho portaves tu. Això que dèiem abans de començar, quina creus que és la clau per preparar els teus alumnes i com perquè el discurs interpel·li a la gent que t'està escoltant? Bueno, jo reduir-ho a una sola clau m'ha costat tant que quasi que he portat un clauer, saps? Vull dir, a veure, hi ha moltes coses. En primer lloc, com totes les coses que fas en equip, hi ha d'haver-hi compromís. Llavors, quan tu et compromets amb l'equip de debats, si hi ha un bon compromís hi haurà una bona cohesió, millor compenetració i després el debat fluirà d'una manera molt diferent. Per tant, la primera clau és que hi hagi compromís, com a equip. Després, s'han de buscar molts arguments i les fonts d'aquests arguments han de ser fonts fiables, òbviament, però jo penso, i aquesta és una mica la clau, però espero que no ens sentin gaires escoles perquè llavors igual ens roben la idea, Ja. La clau, penso, és que quan busques aquests arguments han de ser arguments, encara que estiguin a favor o en contra, en els quals tu, que has de defensar, t'hi sentis còmode. Perquè la gent es pensa que quan tu estàs a favor d'una cosa hi estàs al 100% o en contra al 100%. I la veritat és que els temes, i sobretot aquests que tenen tanta controvèrsia, hi ha matisos, hi ha grisos i tal. I llavors jo penso que has de buscar els arguments que tant si hi estàs a favor com si estàs en contra, t'hi sentis còmode perquè si no, no tindràs credibilitat. I la clau és tenir credibilitat. És a dir, que quan tu estàs donant els teus arguments, tu creus tant que fas que els altres s'ho creguin. Exacte. Valen? Sí, això és molt important, anar treballant tots els arguments, jo penso. Cadascun, és veritat que es va encarregar de la seva part, però entre tots, anar amb, jo què sé, tu aquí pots posar-hi això, pots afegir-hi això, he trobat això, he trobat una informació. Però això és el que deia abans. Aquest compromís fa que tu no treballis de manera individualista, sinó que treballes per l'equip, pels arguments de l'equip, no? I llavors els arguments es van enriquint. Si només defensessis la teva opinió, seria molt més pobre. Però com que la defenses una opinió que s'ha anat creant amb l'aportació de tots, doncs és molt més rica. Val? També passa que si això ho has fet bé, i és el que ha dit abans en Soha, l'equip contrari no podrà enganxar amb una cosa que no tinguis preparada, perquè encara que tu allà només estiguis defensant una opinió, en realitat n'has treballat moltes i per tant tens arguments per rebatre qualsevol cosa que et puguin dir. Sí, totalment veritat. Soha, tu que vas ser l'encarregat de preparar la introducció, clar, ets l'encarregat d'obrir el debat. Estàs nerviós abans de començar? Bueno, doncs, mentre portava les setmanes que anàvem a l'institut a preparar-nos, doncs, no estava tan nerviós, pensava que no hi hauria tanta gent ni seria tan fort el que anàvem a fer, però una vegada vaig arribar i vaig veure ja tanta gent, doncs, no sé, em vaig posar molt nerviós. En el segon debat fins i tot em vaig equivocar en la introducció. Ara t'anava a dir, perquè hi va haver un moment que, clar, he dit abans que nosaltres ens preparem 2 grups d'arguments i clar, no sé si fèiem a favor o fèiem en contra i en Soha va agafar... No era la final?
Sí, era la final. El Nil tope vermell, en plan, canvia ja. Exacte, i va agafar el que no era. Però pel que tinc entès no se'n va... No es va notar. No es va notar gaire. És que jo crec que això És perquè va ser nosaltres que... ho explicarem als següents equips de debats com a exemple de com la confiança pot ser una arma de doble fil, de fet, perquè gràcies a la confiança, que és una cosa que s'ha de treballar tothom i absolutament tothom ha de tenir més o menys per poder sortir en escena, diguéssim, però que per altra banda també l'excés de confiança et va fer equivocar-te allà i al mateix temps la confiança et va fer poder rectificar. I sense parar, perquè ho va fer tot seguit. Jo m'hagués passat a mi, jo crec que hagués dit, bueno, parem un moment torno a començar. Perdó, torno a començar. Jo vaig pensar, vaig dir, aniré confiat, saps? No tinc per què estar nerviós, aniré amb ganes, tal. I quan vaig començar vaig fer-ho sense mirar, tal, i de cop veig en Nil que em feia una senyal amb la mà. I jo mirava el full i dic, no era aquest. Dic, no era aquest. Clar, també el ser favor i en contra, també és més fàcil equivocar-se. També encara no vaig començar a desenvolupar, saps? Vaig dir només... La primera pregunta. La primera pregunta i després vaig enllaçar-ho amb la frase de l'Albert Einstein. Jo em quedo amb això, al moment que vas dir, però Albert Einstein deia, va ser com salvats. Sí. I bé, realment no es va notar, vull dir, molt ben salvat. Llavors, Arnau, tu i jo érem els encarregats de fer les argumentacions, que és com la part central, diguéssim, del debat, i a mi m'agradaria que donessis algunes tècniques que tu et van servir de cara a si algú ara ens està escoltant que tingui previst doncs, participar-hi, algunes tècniques, jo que sé, d'assaig, que et passin els nervis. Aviam, per tema preparar les argumentacions, penso que més que memoritzar un text, perquè una argumentació doncs, sol ser bastant llarga, és més entendre el que et plantegen, és a dir, llegir-te la informació, els arguments que tu has buscat i guanyar-te'ls tu i fer-te els teus, no? És el que deia abans la Mònica. Sí. El tema d'entendre bé l'argument per estar tan convençut tu dient l'argument per convèncer els altres, no? A mi també una estratègia que em va servir va ser posar en pràctica això, mentre llegia els arguments, doncs, desenvolupar la meva pròpia argumentació tal com em sortia entenent les argumentacions i també practicar-ho al mirall, és a dir, al mirall veure també les gesticulacions, la forma en què parles i tal, doncs també per anar més confiat, no? El tema del mirall que ens ho va proposar en Nil, penso que ajuda força i va bé per practicar. I finalment l'Abril, que era l'encarregada de fer les conclusions, no, de concloure el debat, m'agradaria saber també una mica com vas assajar, perquè clar, nosaltres les argumentacions, per exemple, sí que és veritat que fem una cerca a internet, en Sohal mateix, però com ho vas fer tu per elaborar el teu discurs? Bé, doncs jo vaig ser com les últimes a fer el meu esquelet, perquè havia de saber més o menys què escrivíeu vosaltres i, bueno, quan ho vaig saber el que escrivíeu cada un de vosaltres, doncs vaig agafar les principals idees que desenvolupàveu i després doncs bé, les vaig anar escrivint, sí que hi vaig afegir alguna informació o alguna frase d'alguna persona, com per exemple en Soha va ficar de l'Albert Einstein, i bé, bueno, després vaig assajar també davant dels meus pares, els deia, mira, ara us faré el text, i els explicaven ells, o sí que la Mariana també vam anar un dia a la biblioteca i ho vam fer en veu alta, doncs, bueno, fent diferents coses així. I finalment tinc una pregunta així una mica més diferent, que és si es va lligar a la Lliga de Debats. Perquè, a veure... Jo ho he vist, Jo ho he vist. Això és una cosa... No aquest any, però fa un parell d'anys ho vaig veure. Això és una cosa quan t'apuntes, en Nil no t'ho explica, i després, quan arribes allà, doncs clar, hi ha molta gent fent debats. I, bueno, fins aquí una mica seria el programa del podcast d'avui, de la Plana Sona. Nois, noies, moltes gràcies per haver participat. Tot i que és el primer, perdoneu, jo he de dir que estava una mica nerviosa per com aniria, però m'heu fet sentir molt còmode i m'heu ajudat molt. I a tota la gent doncs, que ha escoltat aquest primer programa, esperem haver-vos pogut engrescar si us voleu apuntar de cara a aquest any vinent, ja no sé què dic. I moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu! Sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny